És un honor per mi poder-vos acompanyar avui com a presidenta del Parlament, en la que és, com ara se'ns ha explicat, la primera celebració a iniciativa del nostre govern, però amb aquest impuls també del Parlament de Catalunya, del Dia de l'Empresa, que coincideix també amb el Dia de les Microempreses, les petites i mitjanes empreses que impulsa des de fa 5 anys Nacions Unides. Som en un entorn incomparable, som en aquestes drassanes i jo no puc evitar recordar que és des d'aquest edifici gòtic i també naturalment des de les drassanes de València i de Mallorca que es van fer a la mar bona part de les galeres que van constituir l'estol reial de Pere el Gran i que van dur fins a Sicília i encara més enllà, fins a l'estret del Bòsfor, la senyera catalana durant els segles XIII i XIV. Ramon Muntaner en la crònica deia «Què us diré? He vist amb els meus ulls i he sentit amb les meves orelles». I per tant és bonic recordar avui no pas les velles glòries imperials catalanes, sinó l'esperit emprenedor, aquest esperit de voler sortir més enllà dels nostres límits i ser capaços de conèixer el món. Des dels orígens ens hem caracteritzat per aquesta voluntat d'obertura i d'entesa i per tant és bonic també poder-ho recordar avui que estem en aquest marc. També la celebració del Dia de l'Empresa és, en certa mesura, algun dels actes que aniran cloent aquesta commemoració de 250 anys de foment del treball. 250 anys són ja una part també molt important, molt llarga de la història i naturalment us en felicito com a presidenta del Parlament, sobretot perquè també Foment ha volgut representar aquest esperit emprenedor del poble de Catalunya. És cert que quan neix Foment del Treball, en el darrer terç del segle XVIII, neix amb una vocació d'impulsar la regeneració política d'Espanya com a una condició necessària pel lliure desplegament de la iniciativa dels agents catalans de l'època. Però també és veritat que s'ha dut a terme des de Foment del Treball la reivindicació de l'autogovern davant del centralisme radial d'aquesta Espanya que gairebé podríem dir des de temps immemorials ha castigat la iniciativa econòmica del país i ha mostrat un menyspreu cap a la realitat catalana que malauradament sembla que és ja una constant històrica. O si més no, això és el que fa pensar el fet que fa unes setmanes, després de conèixer també les escarrancides xifres d'inversió pressupostària a Catalunya per part del govern espanyol, el president de Foment del Treball, el senyor Sánchez Llibre, hagués de tornar a manifestar-se públicament en un sentit semblant. Però sobretot heu volgut emmarcar aquest Dia de l'Empresa en la concessió d'aquesta 15a edició dels Premis en record de Carles Ferrer Salat. I trobo que aquesta és també una manera de representar de manera positiva i propositiva aquest esperit emprenedor del poble de Catalunya, sobretot perquè els premis que avui doneu tenen un valor que fins i tot es pot considerar gairebé programàtic. Reconèixer la capacitat que tenen les empreses d'innovació, d'internacionalització, que és una capacitat necessària i convenient, però també es reconeix el compromís social de les empreses, el seu compromís amb un desenvolupament sostenible i el seu compromís amb la igualtat. I això, avui, en els temps convulsos en què vivim, després d'una pandèmia, que després de la crisi sanitària ha obert tot un altre conjunt de crisis socials i econòmiques, on també vivim imatges en les quals eclosiona la situació de les migracions amb la violència i la contundència, com ho hem vist que ha aflorat aquest cap de setmana, és una declaració de principis poder fer del compromís amb la societat un dels moviments visibles de la declaració del Dia de l'Empresa a Catalunya. Gràcies a tots els que treballeu, com ho feu des de les empreses, per al desenvolupament econòmic i professional del país. Gràcies perquè fent-ho també desenvolupeu, naturalment, i treballeu el benestar i la prosperitat de la seva gent, de la gent que hi viu.
És amb aquest esperit que segurament només serà amb aquest esperit que podrem aconseguir la reconstrucció del benestar social i la recuperació de l'esperança i la il·lusió col·lectives que tan importants són i que tant necessitem. La Mercè Rodoreda, una escriptora catalana, deia que tenim tots junts una tasca a emprendre, una tasca que és difícil i per això també és apassionant, ajudar. Doncs ajudem-nos, és el que el país necessita, és també el que la societat reclama. Gràcies per fer-ho possible, gràcies per fer aquests premis, bona celebració i bon reconeixement del Dia de l'Empresa i dels seus empresaris. Moltíssimes gràcies.